Bon dia a tothom. Benvinguts. Welcome back to Flirting with 40. Today, we're going to read the third chapter of The Little Prince in Catalan. The title of The Little Prince in Catalan is El Petit Príncep. Anem. Capítol 3. Vaig necessitar molt de temps per entendre d'on venia. El petit príncep, que em feia moltes preguntes, semblava que no sentís mai les meves. Van ser paraules dites per casualitat que, de mica en mica, m'ho revelaven tot. Així, la primera vegada que va veure el meu avió, no dibuixaré l'avió, és un dibuix massa complicat per mi, em va preguntar: «Què és aquesta cosa?» «No és cap cosa, això vola. És un avió, és el meu avió». I estava orgullós de fer-li saber que jo volava. Aleshores va exclamar: «Com? Has caigut del cel?» «Sí», vaig dir amb modèstia. «Oh, mira que curiós!» I el petit príncep va fer una rialla molt bonica que em va irritar molt. M'agrada que la gent es prengui les meves desgràcies seriosament. Després va afegir: «Aleshores, tu també vens del cel? De quin planeta ets?» Immediatament vaig entreveure una llum en el misteri de la seva presència i el vaig interrogar bruscament: «O sigui que vens d'un altre planeta?» Però no em va respondre. Movia el cap suament mentre mirava l'avió. És clar que amb això no pots venir de gaire lluny. I es va tancar en un somieig que va durar molta estona. Després es va treure el meu bé de la butxaca i es va submergir en la contemplació del seu tresor. Ja us podeu imaginar com em devia intrigar aquella mitja confidència sobre els altres planetes. I, és clar, em vaig esforçar per saber-ne més coses. «D'on vens, jovenet? On és aquesta casa teva de què parles? On te'l vols endur el meu bé?» Em va respondre després d'un silenci meditatiu. «El que està bé de la caixa que m'has donat és que a la nit li servirà de casa. És clar, i si ets bon noi també et donaré una corda per lligar-lo durant el dia i una estaca». Aquesta proposta va semblar que sobtava el petit príncep. Lligar-lo? Quina idea més estranya! Però si no el lligues anirà on voldrà i es perdrà. I el meu amic va fer una rialla. «Però on vols que vagi?» «A qualsevol lloc, recte endavant». Aleshores, el petit príncep va observar greument: «És igual, és tan petita casa meva». I, amb una mica de melancolia, «Potser», va afegir, «recte endavant no es pot anar gaire lluny». Moltes gràcies per llegir amb jo avui i ens veiem la pròxima vegada. Ciao, ciao.